these concepts, tempted by control, controlled by temptation. Stay low, they say. Stay low. Us semblarà estrany, però hi ha hagut moltes experiències que se m'han xafat perquè hi havia massa hype al seu voltant. A veure, m'explico. Abans de fins i tot viure alguna cosa, ja anem amb la idea de que serà increïble, que t'ho passaràs molt bé. I quan arriba el moment de viure-ho, en canvi estàs més pendent d'assimilar les sensacions que t'aboca estar-hi. Posem-ho sobre el paper. Et diuen d'anar a un restaurant que està boníssim, italià, de pasta. A l'hora de decidir el plat, et demanes un que saps al 100% que t'agradarà. Els teus acompanyants et diuen que és la millor opció, la més bona. I quan ho tastes, t'hagués agradat tant si anessis sense nocions de res? O potser t'hagués agradat inclús més? Outer Wilds és un joc on controlem a un explorador alienígena que partirà en solitari per primera vegada. Al començar el joc ens trobem a pocs minuts de la sortida, deixant-nos explorar el poble de manera lliure, al igual que ens deixarà fer-ho després amb tot l'espai en general. Podem parlar amb gent, podem jugar a l'escondite, podem trencar infinitament una nau de simulació, podem entrenar i, el més important de tot, podem cuinar i menjar núvols de sucre. Si seguim explorant més enllà del centre del poble, anirem a parar a un museu on trobem diferents relíquies. I si ens quedem mirant una d'elles, no vaig escollir jugar a aquest joc perquè m'atraiés. Si vaig decidir jugar al Superliminal va ser perquè el tràiler em va semblar com a mínim curiós. Si vaig decidir jugar al Red Dead Redemption va ser perquè vaig veure molts vídeos de què tan ben feta estava la guia dels animals, però vaig escollir Outer Wilds pel que em deien d'Outer Wilds. Que han escoltat a Cinematics, o a Jordi Wild, o a centenars de persones en vídeos i comentaris de TikTok parlar meravelles d'aquest joc, em va obligar a jugar-lo. Però per què? És que no puc decidir per mi mateix? No m'avergonyeixo de que no m'hagi agradat. Ho dic obertament, no em va agradar Outer Wilds. El vaig trobar un joc massa obert a possibilitats. És Stanley Parable un joc molt obert a possibilitats i me'l vaig tragar sencer? Sí, però també és un joc que té un camí marcat. No et pots sortir de les oficines o del camí que et marca el propi joc. Però Outer Wilds és diferent. El problema no és la llibertat, és sentir que no tens on agafar-te. Després de tota la passejada pel poble, el primer que vaig decidir fer és anar a la lluna del planeta del protagonista. Allà hi havia un bon home que em parlava d'algú que ni em vaig enterar, però bueno, el cas és que vaig aterrar al costat d'unes runes. No, jo tampoc tenia ni idea del que estava fent. Ni tan sols sabia si era un puzzle, però d'alguna manera em vaig agobiar. No demanava tampoc que hi hagués un text a peu de pantalla que em digués el següent objectiu i tampoc demanava que hi hagués un personatge que em digués què és exactament el que havia de fer, però és aquesta llibertat la que em feia sentir-me petit davant del joc, que és diferent a sentir-me petit davant la història. No em va agradar Outer Wilds. Avui opinar és fàcil, massa fàcil. No cal viure una experiència sencera per tenir-ne una opinió.
ni tan sols cal haver-la viscut. Ja prou amb veure'n fragments, llegir titulars, escoltar què en diu algú altre. Les xarxes han convertit l'opinió en algo immediat, constant i gairebé inclús obligatori. Tot té una valoració, tot té un veredicte, tot té algú explicant-te què és i què no és abans que tu mateix ho puguis descobrir. El problema no és que hi hagi tantes opinions, sinó que ens les prenem massa en sèrio, i quan una opinió arriba abans que l'experiència, ja no la vius igual. I aquí és on volia jo arribar. Si no hagués sentit a parlar tant de la filosofia d'Outer Wilds, hagués tan sols jugat? Amb això no vull dir que no hem de fer cas a les recomanacions de la gent. De fet, si no féssim cas, probablement ens perdríem el 50% de les experiències de la nostra vida. Som un animal amb consciència i estem fets per compartir allò que ens agrada. No ho podem evitar, va amb nosaltres. El problema està en què molts no recomanen, sinó que opinen directament. En comptes de dir-te t'has de jugar a l'Outer Wilds, et diuen que Outer Wilds és un joc que no et pots perdre. Veieu la diferència? No estic recomanant-te Outer Wilds, t'estic obligant a gaudir-lo. És sabut per experiència de tots que algo que t'imposen com a obligació acabes rebutjant-ho. Senzillament perquè tu no ho has escollit. I per molt que imposis a una població sencera un ideal, acabaran reaccionant de manera contrària al que t'esperaves. És la falta d'elecció el que ens enfada. Amb el temps, m'he adonat que molts videojocs i l'art en general ja no arriben sols. Venen acompanyats d'instruccions. Abans de jugar-los, veure'ls o escoltar-los, ja hi ha algú explicant-te què signifiquen, què has d'entendre, què els fa especials. I això xoca amb una idea que sempre m'ha agradat molt, la mort de l'autor. Aquesta idea defensa que un cop es publica una obra, ja no pertany a qui l'ha creada, sinó a qui la consumeix. Que el sentit no està en el missatge, sinó en la direcció del missatge. Avui en dia sembla que aquesta direcció ve guiada, corregida i fins i tot obligada. Com si entendre una obra fos arribar a la mateixa conclusió que tothom, una cosa que es divorcia completament de la definició d'art. L'art està fet perquè quan tu el consumeixis t'hi vegis representat. Per tant, sembla absurd pensar que tot té un significat establert, perquè cada persona té una vida completament aliena a la dels altres. Cadascú té la seva opinió forjada segons la seva experiència. És per això que les opinions alhora van tan lligades amb la identitat. I per això canviar-la costa tant. Entendre una obra és posicionar-te, dir què t'agrada i què no, perquè una opinió no és només una lectura, és una etiqueta. Forma part del que volem projectar de nosaltres. I quan canvies d'opinió, sembla que no estiguis evolucionant, sinó trencant el paper que jugaves fins ara, com si admetre que algú que ja no et representa fos sinònim a haver estat equivocat, quan realment només vol dir que ja no ets el mateix. Quan jo era molt petit, tenia la Play 2 amb 4 jocs. El MotoGP, un joc de Spider-Man, el Ford Racing i l'Rec 2. Aquest últim és peculiarment especial. Recordo seure davant la pantalla cúbica amb la meva germana, tornar-nos al mando, perquè només hi havia un, fins que arribava al nivell de la dragona. És dels malsons més infernals als que m'he enfrontat mai. Era gairebé impossible de passar-lo. I la satisfacció que donava arribar al final, aquesta sensació només és comparable amb agafar el primer telecadira d'un dia d'esquiada. Però bueno, que em distraieu. El tema és que per guardar un joc de la Play 2 necessitaves d'unes targetes de memòria que s'insertaven a la consola. I clar, nosaltres no en teníem ni idea. Doncs ja ens veus a ella i a mi rejugant les mateixes pantalles 100 vegades a la setmana. I aquí està el point. Ens importava haver de repetir-ho tot? No, senzillament gaudíem de passar l'estona jugant. De fet, no buscàvem passar-nos el joc, buscàvem arribar cada dia el més lluny possible. Tornant al present, ara noto que l'art el veiem d'una altra manera. El veiem obligats a donar-li un significat, com si gaudir-lo no fos suficient. Abans no buscàvem entendre res, només jugar 5 minutets més.
Però avui sembla que si una obra no ens ha canviat la vida, ens ha fet perdre el temps. I llavors jo dic, potser el problema no és l'art, sinó la pressió constant de treure-li una lliçó, quan segurament l'únic que necessitem és passar una estoneta lluny de la realitat. Llavors, per respondre a la meva pregunta, faré servir una altra. Si no m'agrada el que li agrada a tothom, el problema el tinc jo? I, òbviament, no, però tampoc el té el joc. Cada persona viu la seva vida des de ritmes diferents, i el que a mi m'apassiona avui, demà potser ho odio, però potser tu no, potser a tu demà et flipa, i potser a la setmana següent t'avorreixes. El tema està en que potser no era el moment vital perfecte per jugar-lo, i per això no hi vaig connectar. O potser no eren les maneres de jugar-lo, amb un ordinador que l'executa a 3 FPS. O potser també que el joc senzillament no està fet per mi. Al final també hi ha una part d'acceptació en tot això. Hi ha coses que seran populars, que agradaran a molta gent, que ocuparan espais que nosaltres no podem ni volem ocupar, i ja està bé. No cal lluitar contra allò que connecta amb altres persones, ni forçar-nos a entendre-ho per sentir-nos menys estranys. No tot el que és col·lectiu ens ha de representar, ni tot el que ens representa ha de ser col·lectiu. Potser no podem canviar què és popular, però sí la manera com ens hi relacionem, deixant de viure-ho com una obligació i tornant a viure-ho com una possibilitat.